Molts aquí de Merca.cat, estem a Super Smash Bros. Melee, aquells on tenim Cube, que us vaig parlar ahir, sobre en el vídeo de per què no penjo vídeos. Doncs va, farem una partida versus mod amb la màquina. Els que hagi jugat el Brawl de la Wii pràcticament és igual, o sigui que està a un nivell super elevat. Abans he provat una partida amb aquests nivells i m'han follat de pio. A veure, Kirby. Va, Kirby de color vermell taronja. I m'agafa un mapa relativament fosc perquè no vull que es vegi. Va, aquest de la jungla japosa. Bueno, Kirby és taronja, sí. Me cago en tu Yoshi. Toma ja, hòstia. Vale, bé. No, vull agafar-lo. No puc agafar-lo, vale. Me cago en... Ja! Probablement en Kirby és un dels personatges amb més atacs. No sé per què, o els atacs que molen més, perquè mireu això. M'he convertit en un pedrusco. I això és sincerament l'hòstia. No, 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 no! Toma! No, si m'he anat jo a prendre pel cul. No crec que guanyi, però... Deixa'm que pugui per aquí. No, no soc de Kirby, no sé per què m'han agafat. No, per què faig? Aixeca't, Kirby. Jade. No, cago en tot. No guanyo, és que no guanyo ni en broma. No sé què jo. I guanya... Guanya la Peach. Uah, quina batalla més merda. Bueno, com a mínim cada últim, m'he quedat tercer. Yeah. Que no soc de Kirby, soc més d'agafar el Link o en Samus. O la Samus, perdó. No, després de queixar. No, que li has dit la Samus, vés-te'n a prendre. Però ja sabeu. Va, canviar els personatges. Només soc del Kirby, Mario i... Donkey Kong. Va, Donkey Kong. Va, random, a veure què em surt, va. Selva Congo. Ai. Hòstia, em pensava que era en Kirby. Pensava que era en Kirby. Que és un normal que soc. Toma ja. Ara quedaré primer, sí o sí. No! Hauria d'haver tirat més. Toma ja, Kirby mort. Salto com en Samus. Bueno, és que si callo és que estic una mica concentrat.
Vés-te'n. No! No! Toma, link de metall. I pateixo el risc de ser més pesat, caure al buit. Bueno, ja no. I... sí! Woo! I vaig guanyar! 6 minuts de gameplay. No us faré gaire llargs, que si no després no us ho mireu. Vale, mira, ja tenim 5 estrelles, però heu guanyat aquesta batalla de manera guai. Doncs aquí s'acaba el gameplay d'avui. Espero que us hagi agradat el vídeo, doneu-li like, subscriviu-vos i fins una altra.